Bé, estem molt contents d'estar aquí i sobretot de veure aquest auditori tan ple. L'Escola de Música de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant va celebrar el seu 35è aniversari el passat dissabte. Ho va fer amb un concert que es va oferir en dues sessions a les 12 del migdia i a 6:15 de la tarda a l'Auditori de l'Hospitalet de l'Infant. Així, la cantata de la il·lusió va estar formada per peces composades expressament per a les formacions instrumentals i vocals de l'Escola de Música i encarregada al compositor Víctor Ferragut i l'escriptor Montjoan Tiquat. Els grups que havien participat doncs, són principalment l'Orquestrina de Professors amb la col·laboració de dos alumnes de percussió, que són el Pol Martí i el Guillermo Mora, i després en diferents cançons han participat altres agrupacions, com és ja el grup de guitarres i el grup d'acordions, la bandeta elemental i l'orquestra també de nivell elemental. El concert va servir també per acomiadar aquest curs i amb un balanç molt positiu. Aquest any hem estat preparant sobretot aquest concert, però no hem deixat de fer les nostres activitats, amb la qual cosa audicions, exàmens i concerts de Carnaval i de Halloween i concerts de Nadal i també farem els concerts de final de curs la setmana que ve, que tenim en dilluns i en dimecres, i per tant la feina ha estat bueno, multiplicar-la per preparar aquest 35è aniversari, però jo crec que molt contents perquè bueno, tot va començar amb unes colònies musicals per preparar aquest projecte, aquesta cantata de la il·lusió i finalment avui l'hem pogut mostrar al públic. Ara l'escola es prepara per al proper curs amb les preinscripcions d'un nombre creixent d'alumnes. Aquest recorregut de 35 anys,